La penúltima proposta de la temporada d'espectacles arriba amb dues companyies de dansa emergents. Una d'elles, la companyia La Dama, ens portarà Flor de Maig i avui en parlem amb la Verònica Hernández Enroyo, que és ballarina, coreògrafa i directora de la companyia de dansa La Dama. Verònica, bon dia i benvinguda. Hola, bon dia. Què tal, com estàs? Molt bé, moltes gràcies per convidar-me. Gràcies a tu per passar pel Tic-Tac de Ràdio Argentona. Explica'ns primer quina diferència hi ha entre aquesta peça de dansa contemporània amb altres formes de dansa. Bueno, bàsicament, el que és més distintiu de Flor de Maig, tant el Xavi com jo, que som els coreògrafs i codirectors de la peça, creiem que és la mescla dels llenguatges de la dansa contemporània amb el diàleg que tenen amb les danses urbanes i la dansa d'arrel. Combinem les tres formes d'expressió, perquè són les formes de les quals venim el Xavi i jo, i creiem que és una mescla molt especial que encara no s'ha pogut veure al panorama català. És una barreja que us hi heu trobat o ja l'heu trobat de manera intencionada? Teníem la intuïció que això podia passar pel background que tenim tant el Xavi com jo, però sí que és una cosa que hem anat trobant, que hem anat conversant el Xavi i jo i que hem anat fent en construcció en un laboratori d'experimentació i d'investigació. Em podries explicar quin missatge o temes aborda la peça que podrem veure aquest dissabte a la sala? Sí, la peça es titula Flor de Maig i bueno, és una relectura d'una llegenda del llegendari català que es diu la Dama de Can Fàbregues, que és una llegenda del Penedès. I bé, hi ha moltes versions de la llegenda, per això el Xavi i jo no volíem centrar-nos en una sola versió, sinó que volíem fer una lectura contemporània de la llegenda, ja que molt sovint el llegendari tradicional parla d'un context que no és el nostre actualment. Les coses han canviat molt per sort i llavors volíem reinterpretar la llegenda que bàsicament la protagonitza una dama que era molt vella, i que flirtejava, no, amb els homes del poble, però semblava que no acabava d'arribar a res en concret. I en el moment en el que ella deia que no, llavors era quan tots aquests homes sobrepassaven límits, no? Anaven a buscar una fetillera perquè els ajudés a fer filtres d'amor. També es diu que la fetillera la va acabar empresonant a una cova, que només podia sortir la nit de Sant Joan. Bé, era una dona que era castigada per ser lliure, no? I llavors el Xavi i jo hem rellegit la peça i l'hem rescenificat d'una manera que formule preguntes que actualment encara ens poden parlar a nosaltres. I com ha estat aquest procés d'adaptació, d'agafar aquesta llegenda i portar-la al món de la dansa? Bueno, ha sigut una aventura i ha sigut un camí molt interessant i molt bonic que hem fet el Xavi i jo, perquè ha costat molt no caure en coses massa explícites, però alhora ser clares en el discurs que volíem presentar i no significa una peça massa explícita o massa directa, sinó deixar una mica d'espai al públic perquè pogués seguir fent-se preguntes. Però ha sigut una aventura molt interessant, també gràcies a les ballarines que ens acompanyen i que han acabat posant cos a aquesta idea que teníem primerícia el Xavi i jo. I com descriuries l'estil d'aquesta peça? Pues és un estil que fusiona, que mescla i que s'atreveix. És un estil que encara estem trobant i que encara estem construint, perquè el Xavi i jo treballem junts des de fa 3 anys en aquesta peça, però ja sabem que això en dansa és poc temps, no? Llavors estem encara trobant aquest llenguatge, però sí que és veritat que sabem molt clar d'on ve, no? Ve de les danses urbanes, de la dansa contemporània i de la dansa d'arrel. Hem agafat l'energia de la dansa d'arrel i l'hem traslladat una mica al feeling que té la dansa urbana, que és molt més al terra, podríem dir, i alhora també amb la musicalitat de la dansa urbana, també amb alguns conceptes i formes de la dansa contemporània, més lliures o més propers al Gaga, per exemple. Llavors, bueno, és una mescla. I hi ha algun element de la posada en escena que sigui especialment important? Sí, les cintes podria dir que són un element molt, molt important de la peça,
perquè són un accessori molt important en el Ball de Gitanes de Vilafranca, que és d'on és el Xavi, i vam tenir la sort també de tenir el Bernat Bumà fent-nos assessoria en Ball de Gitanes, també el Carles Jané i l'Adri, que ens van ajudar, ens van assessorar en el tema de la dansa tradicional. Creiem que les cintes són un element que aporta moltíssim color i que aporta molt significat. També són l'element que es va trenant al voltant del pal, en el Ball de les Gitanes, i el que fem a la peça és trenar-ho al voltant de la figura de la dama, perquè al final és ella, no?, la que s'ofereix en sacrifici, la que és aquesta flor de maig, aquest arbre de maig, sí, que s'ofereix en sacrifici a la peça. I en Flor de Maig les cintes no aporten només color, sinó que aporten també significat. Són les cintes que lliguen la dama, que l'empresonen i que possiblement al final l'alliberen. Ho haurem de veure, no? Sí, exacte. Verònica, quina relació hi ha entre aquesta peça amb la cultura i societat actual? Bé, jo crec que una mica ja ho has anat explicant al llarg de l'entrevista, no? Sí, i bueno, creiem tant el Xavi com jo que actualment encara aquest tema que planteja la llegenda de la dama de Can Fabres, al seu origen, encara és vigent. És a dir, encara hi ha molt treball a fer, no?, en que les dones puguen decidir lliurement i que no se les castigue o que no se les santifique ni se les crucifique, no?, per les decisions que prenen. Tenien clar que volem presentar una dona plural, que no és només una cosa, que no és o la bruixa o la santa, que no ha d'estar en els extrems, però que també hi pot ser. I creiem que actualment encara és un debat que està sobre la taula i que cal posar a l'escenari. La dansa, com moltes altres disciplines, transmet moltes emocions. Quin tipus d'emocions espereu que el públic senti en veure-us aquest dissabte? Nosaltres desitgem poder oferir un viatge al públic. És a dir, la peça és un viatge i és un camí és un ritual, és un camí cap al trance, és un camí cap a mostrar una mica lo que tenim també d'animals, el fet de poder connectar amb X, no? Pot suposar el que vulguin per a cada persona, però sí que ens agradaria provocar algo que remogue la gent, que faci la sensació que no ets la mateixa persona quan surts del teatre que quan has entrat. Per això vam escollir també que la música fos com un ritual i que pogués induir el públic a sortir una mica de si mateixos. Aquest espectacle està inclòs dins del Pla d'Impuls a la dansa d'arrel del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i la Fira Mediterrània de Manresa. Quines possibilitats us ha donat estar dins d'aquest pla o d'aquest programa? Ha sigut molt positiu, només ha portat coses interessantíssimes i superpositives a la peça. Ens ha oferit el privilegi de poder estrenar la peça en un escenari adient com és el del Cursal de Manresa, el de la Sala Petita. I no només això, sinó que el Jordi i la Marina ens han fet tot un seguiment i ens han donat moltíssim suport, tant a nivell conceptual com a nivell artístic. Ens han guiat, ens han ajudat, ens han donat tot el suport i això és una ajuda impagable, la veritat. També podrem veure la peça de l'Hereu Riera, de la companyia L'Esbord. No sé si has tingut oportunitat de veure l'espectacle d'en Pere Seda. No vaig tenir l'opció perquè just quan vam estrenar Flor de Maig a la fira, immediatament després ballava ell al pati a fora i estàvem fent entrevistes, atenent premsa i vaig sortir que ja s'estava acabant. No he tingut la sort. Doncs no sé a l'hora que arribareu, però em sembla, no sé si vam parlar amb ell aquesta setmana i ens deia que ell va primer, no? Sí, ell balla abans que nosaltres, per tant crec que tampoc serà l'ocasió de poder-lo veure, però bueno, espero que aviat.
Verònica, per acabar, al llarg de l'entrevista has parlat molt d'en Xavi i tu. Suposo que sou el tàndem que tireu endavant la companyia La Dama. Qui és més tossut dels dos? El Xavi i jo som els coreògrafs i directors de Flor de Maig. Flor de Maig no és un projecte pròpiament de La Dama, el que passa és que La Dama és la meva companyia, és la que em representa, no? I soc La Dama. El que passa és que la coreografia i la direcció de Flor de Maig és un projecte a part que hem fet el Xavi i jo, perquè volia també jo sortir una mica de La Dama i veure què és el que podia també investigar en col·laboració amb una altra persona per sortir també una mica de mi, no? I el Xavi m'ha portat moltíssim en aquest sentit, m'ha obert al món de la dansa d'arrel que jo desconeixia totalment i ha sigut una sort poder treballar amb ell en aquesta peça perquè crec que la fusió entre el que ell podia portar i el que jo podia portar al projecte ha sigut molt interessant. Molt bé, l'has fet quedar bé, en Xavi. Bueno, és que som molt bons companys i ens entenem molt bé. Clar que sí. Has passat mai per Argentona? Pues la veritat és que no. Doncs vinga, aquest dissabte tindràs oportunitat de descobrir el teatre i si sortiu tard, a fer un petit mos per sopar, per omplir la panxa. I tant, per a celebrar. Verònica, moltes gràcies per passar pel Tic-Tac de Ràdio Argentona. Espero que tingueu una bona sintonia entre el públic argentoni aquest dissabte. Segur que sí. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Gràcies i bon dia. Adéu, bon dia.